Menor que es pródiga en piedras, y desde hace siglos la única manera de eliminarlas para labrar los campos es extraerlas de la tierra y construir con ellos los muros. Ese tipo de muros usados como cercas recibe el nombre de pared seca. És l'escriptor holandès Cees Notboom. Llegeix un fragment de la seva última obra, Lluvia Roja, un llibre de records on relata les aventures dels seus viatges per més de 40 països. Però la gran protagonista és Menorca, i és que Notboom fa 40 anys que estiueix a Sant Lluís durant 3 mesos. Aquest estudi s'ha convertit en el refugi on cada any fa una pausa per descansar i escriure després dels seus viatges per tot el món. A més d'escriptor, traductor i periodista, es descriu com una persona nòmada i viatgera. Para mí es la vida normal, pues he olvidado por qué. Pero a la edad de 17 años me he dicho a mi madre, me voy. Y de cierta manera nunca he vuelto, es eso. Y para mí es la vida normal de moverme. Notboom ha estat diverses vegades proposat com a Premi Nobel de la Literatura, però el que més troba a faltar mentre viatges al seu jardí mediterrani de la casa que té a Menorca. Tardé muchos años en comprender mi jardín y en asumir el rencor debido a mi ausencia. Un jardín sin jardinero está triste y se venga.